aquest projecte de prevenció del malbaratament alimentari de l'Hospital Germans Trias consta de tres fases i recull l'estratègia de les tres R's de prevenció de residus. La primera fase, la de reducció, la vam iniciar el 2010, quan vam constituir un grup de treball per identificar les dietes malbaratades, quantificar-les i determinar quines eren les causes per poder aplicar mesures correctores. Després d'aplicar les mesures correctores, vam ajustar la producció. Tot i això, que aquí començaria la segona fase, la de la reutilització, vam identificar que encara teníem mermes d'aliments cuinats i vam estudiar la possibilitat de fer la donació d'excedents. En aquest sentit, som un hospital pioner en la donació d'excedents alimentaris. Aquest projecte, amb l'aval sempre de l'Agència Catalana de Seguretat Alimentària, hem elaborat una guia de bones pràctiques on redactem tots i cada un dels punts necessaris i de la nostra experiència per portar a terme aquest projecte. Els requisits per realitzar la donació d'aliments, sobretot, és la temperatura, val? Que és el criteri o el punt crític perquè aquest excedent es pugui aprofitar per un altre ús o no. L'abatiment es tracta d'un procés que baixa la temperatura del menjar molt ràpidament per garantir les condicions microbiològiques i organolèptiques del producte. Després de l'abatiment, el passem a lo que és l'emmagatzematge i l'emmagatzematge en temperatures de congelació, que tenim un congelador especialitzat que baixa a temperatures de menys 18 graus i d'aquí s'emmagatzema fins al dia de recollida de tot el lot, diguéssim, d'aliment fins al destí. Aquesta iniciativa s'emmarca en el projecte Pont Alimentari, impulsat per dues organitzacions, Resero i Banc de Recursos, i en aquest projecte, d'una banda, doncs, fomentem i difonem les bones pràctiques per reduir el malbaratament alimentari i impulsem solucions per reduir en origen. Com ho fem? Doncs, posem en contacte empreses i institucions que tenen aquests aliments excedentaris amb entitats socials que són receptores. I la tercera fase seria la de reciclatge, també l'hem iniciat el 2017, i és la segregació del residu orgànic. L'Hospital Germans Trias sempre ha tingut una especial sensibilitat per la prevenció del malbaratament alimentari i amb aquest projecte volem garantir també la sostenibilitat social i ètica del nostre entorn, contribuir-ne, i ens agradaria molt que tots els hospitals s'assumessin en aquest projecte.